Us parlàvem de la presentació del programa electoral del PSC en aquestes properes eleccions municipals. Parlem d'una altra presentació també del programa al complet, en aquest cas per part d'Esquerra Republicana de Catalunya, també a Vilafranca, que té per objectiu fer Vilafranca capital. Els republicans han presentat el programa per als propers 4 anys. Conté més de 250 propostes englobades en 4 eixos que serveixen per identificar les prioritats que serviran per recuperar la capitalitat de Vilafranca. Són Vilafranca capital econòmica, capital comercial, capital del coneixement i del benestar, com explica el cap de llista Pep Calar. Nosaltres el que hem analitzat també és que en tots i cada un dels àmbits en els quals treballem a l'Ajuntament doncs ens caldria posar-nos al dia i posar-nos en una primera línia, en una primera divisió a nivell de Catalunya, cosa que darrerament hem detectat que hem perdut i per tant caldria tornar a ser una capital potent amb veu dintre de Catalunya en tots els àmbits. Hem separat per eixos, però podríem anar amb qualitat de servei a l'Ajuntament fins a tot i cada un dels serveis que dona l'Ajuntament i la ciutat com a vila que pogués seguir l'empenta que des de l'Ajuntament es marqui. El programa té un marcat sentit social i aposta per l'enoturisme i l'economia basada en el coneixement per sortir de la crisi. El programa, del qual de moment només n'han presentat les línies bàsiques, és fruit del treball de la militància i dels representants d'Esquerra als patronats i també ha recollit prop d'un centenar d'aportacions ciutadanes. Pep Calar destaca que són propostes que toquen de peus a terra. No fem grans propostes d'obres molt costoses i faraòniques, sinó que fem propostes realitzables, com diem, tocant de peus a terra, i per altra banda molt encarades al tema també econòmic, i els serveis a les persones. Per tant, el que seria en plans d'ocupació, buscar molt quina és la demanda aquí a Vilafranca i a la comarca per fer cursos d'aquestes qüestions específiques, cosa que no s'està fent. En els propers dies, Esquerra Republicana de Catalunya anirà explicant els punts específics de la seva aposta programàtica per a les properes eleccions municipals.